La Guardia Civil ha desmantellat un taller mecànic al Musafes que operava com a façana per a la venda de drogues. En l'operació policial, un individu de 53 anys ha sigut arrestat per tràfic de drogues, mentre que altres dues persones estan sent investigades per la seva presunta implicació en el negoci il·lícit. La investigació es va iniciar quan les autoritats van rebre informació sobre la presunta activitat delictiva en el taller mecànic del Musafes. Els agents van a terme una exhaustiva vigilància i van descobrir que el propietari del taller utilitzava el lloc com a tapadora per a la venda de substàncies estupefaents, aprofitant l'horari d'atenció al públic. Han confiscat un total de 63 grans de cocaïna dividits en de nou dosi, així com 3.500 euros en efectiu i una bàscula de precisió.